El porc es el ingrediente protagonista de la Festa de la Matanza del Porc que el Hogar Extremeño de Canovelles ha celebrado aquest dissabte. A banda de la carn, también se han cuinat otros plats tradicionales de la zona, como las migas. De esta forma, la entidad fa pinya y mantiene una de las tradiciones más arrelades de Extremadura. El tema de la matanza del porc a Extremadura es muy importante, a todas las casas es feia. Y es una tradición que, aparte de fer a todas las casas, nosotros como a casa extremeña la hemos de fer. Abans es feien altres coses, es matava el porc aquí, ara ja està tot regulat d'una altra manera i ja es porta tot del matadero tot preparat, ¿vale? O sigui, no es toca res de la carn que no sigui més per assar o per fer totes aquestes històries que fan. Amb aquests ja són 36 els anys que l'Hogar Extremeño de Canovelles celebra la matança del porc, una de les festes més multitudinàries del calendari anual de l'entitat. Tot i la pluja, prop de 250 persones han resistit per gaudir d'aquest àpat de germanor a l'esplanada del bosc de Calatona. Més que una tradició, ja és un acte imperdonable dintre de l'Hogar Extremeño. A més, és que, com veus, si plou ens dona igual, o sigui, nosaltres hem de fer-la. Clar, si cae una tromba haurem de marxar, però nosaltres el que sí que intentem és que la gent participi, s'ho passi bé i sobretot fer germanor, no? Pues aquesta és la massa social de l'Hogar Extremeño i volem estar junts i volem fer aquestes festes. Durant tot el dia també hi ha hagut animació amb cant, ball i jocs.